Salutacions cordials, motors a punt, semàfors en marxa, posant primera i arranca d'àligues. Aquesta setmana hem participat a l'Eco Rally RAC que s'ha fet a Barcelona de la mà del nou híbrid de Peugeot, el 3008. Vos contam com es viu una prova en què el respecte al medi ambient és tan important com ser els més precisos en fer la mitjana. Prova rere prova, el novell sorprèn amb les seves exhibicions al Nacional de Muntanya. El darrer èxit de Toni Alarcón ha estat la segona posició firmada a San Emiliano, que li permet seguir Javier Villa de ben a prop a la General. Polsarem les sensacions del pilot mallorquí enmig d'una temporada inoblidable. Hem estat al Ren Arena per comprovar com rugeixen aquestes grans muntures, els Superquads, una potent evolució dels vehicles que alguna vegada heu vist per carrers i autopistes. Ara s'entrenen en vista una futura competició per gaudir encara més de la seva espectacularitat. I no perdeu detall dels nostres concursos d'Àligas. Seguir-nos a Facebook o respondre a la nostra pregunta vos reportarà grans premis com un DVD amb imatges espectaculars de l'automobilisme o un curs de conducció de la mà d'AIP. Avui a d'Àligas veiem els toros des de l'altra banda de l'arena. Avui cobram un paper actiu. Avui ens posam casc i ens cordam el cinturó per participar en un ral·li molt especial en què el respecte al medi ambient no és propaganda sense fonament, sinó condició sine qua non per guanyar. L'Eco Rally RAC que s'ha disputat a Barcelona. Som part de l'equip que defensarà l'honor balear amb un lleó verd, el Peugeot 3008, la darrera proposta de la marca Gala. Un híbrid ple de sorpreses en què potència i eficiència energètica van de la mà. La nostra idea serà comptar con la participació d'un equip balear conformat per la gent del diari de Mallorca, per un periòdic líder en su zona, i la gent de d'Àligas, que té el programa líder local en Baleares. Tot un honor que compartim amb Toni Real, col·lega del Diario de Mallorca, amb el que afrontam els 8 trams d'un ral·li de regularitat que arranca un punt icònic de la ciutat comtal, l'Arc del Triomf. Esperem que sigui premonitori, però serà la precisió a l'hora de clavar la mitjana la que marqui el nostre destí. Pues ha estat la primera vegada que han corregut un ral·li de regularitat amb cotxes d'aquestes característiques, que com ben saps són cotxes ecològics, que tenen un límit de consum i de contaminació. Hi ha híbrids de tot tipus, elèctric, nosaltres hem participat en el primer cotxe que hi ha en el món, dièsel, i elèctric a la vegada, i bueno, un tema molt, molt interessant i molt divertit. A l'Eco Rally RAC tenim més de 50 companys que evidencien el perquè d'una segona edició d'aquesta prova que va néixer l'any passat. Models n'hi ha de tot tipus, però tots tenen un denominador comú: contribuir a fer possible un món més net. Bueno, nosaltres ja vam començar l'any passat, és la segona edició, hem tingut 42 inscrits i aquest any 54, vol dir que això va en augment, i els que poden participar són tot tipus de vehicles sostenibles, és a dir, vehicles elèctrics, amb gas, GLP, vehicles híbrids i vehicles que emetin menys de 120 de CO2, és a dir, tant amb gasolina com amb dièsel. En el cas del nou Peugeot 3008 Hybrid 4, parlem d'un vehicle de motorització híbrida, però no penseu en l'habitual separació entre funcionament elèctric i per combustió, perquè aquí, entre d'altres innumerables possibilitats, tenim a l'abast tracció davantera per gasoil i elèctrica al darrere. Con este 3008 híbrido ofrecemos al conductor la posibilidad de conducir el primer híbrido diésel del mundo, un coche con un consumo homologado de en torno a los 3,5 litros, 88 gramos de emisiones de CO2,
pero en el que no se renuncia a prestaciones. Tenemos que tener en cuenta que este coche tiene 200 caballos, también posibilita cuatro modos de conducción, un modo sport más dinámico, un modo auto en el que el coche electrónicamente, en función del tipo de conducción que estemos haciendo, decide si utiliza un motor térmico o un motor eléctrico, un modo 100% eléctrico en el que el coche puede circular hasta 4 o 5 kilómetros sin consumir nada de diésel, y un modo 4x4 para circular pues, en situaciones de adherencia o en terrenos más complicados, como puede ser nieve, barro, etc. A més dels 200 cavalls que amaga el seu cor, el Peugeot 3008 Hybrid 4 també disposa de canvi manual de 6 velocitats, llantes de 16 polzades i un interior on la distribució de les seves 5 places es realitza de la manera més ergonòmica i la posició del conductor afavoreix la visibilitat. Es confirma així el perfil semiurbà d'un vehicle amb unes especificacions tècniques que harmonitzen estil de conducció, consum i prestacions de la millor manera i que varen posar a prova a l'Ecorally RAC. Perquè ja heu sentit que aquí la regularitat no és l'únic factor a analitzar, sinó també l'emissió de CO2 a l'atmosfera. Qui s'aproximi més als límits marcats per l'organització deixant l'aire més pur serà el triomfador. Per davant tenim dues etapes amb quatre trams cadascuna. La primera transcorre entre Barcelona i el circuit de Catalunya, on es fa una aturada. Després, altres quatre trams en sentit invers per tornar a Barcelona. En total són 171 quilòmetres, dels quals 73 són en regularitat. Aquest recorregut es reduïa a la meitat pels models de gas i elèctric que varen concloure la prova a Montmeló. En el cas de l'equip balear, però, ens correspon fer el full de ruta complet que permet comprovar en primera persona com evoluciona el 3008 a l'asfalt. Bueno, és un cotxe realment novedós a nivell mundial perquè és un únic híbrid que combina un motor elèctric, un motor dièsel i tracció a les quatre rodes. Per tant, l'experiència de manejar dins un rally un cotxe amb unes prestacions molt novedoses i bueno, tenim molta ajuda de la combinació dels dos motors. La veritat és que és una resposta molt àgil i un consum molt ajustat. Aprofitar un pilotatge dòcil es capdala un ral·li de regularitat, en què l'augment i reducció de la velocitat és una constant que varia en funció de la mitjana que s'ha de firmar. Aquí, com sempre, és decisiu el paper del company de cockpit. Sense complicitat no hi ha futur. Pues realment el que fa més funcionari de regularitat és el copilot, casualment, perquè és importantíssim seguir el llibre de ruta, passar pels controls a temps i mantenir el millor de velocitat estaria per l'organització. Per tant, aquí és un tema de coordinació d'equipo i bueno, hem intentat fer-ho el millor possible. Entre els participants també trobam noms il·lustres com Antonio Zanini, campió d'Europa i 9 vegades campió d'Espanya, que encara manté viva la passió per córrer en aquests nous vessants de l'automobilisme. L'Ecorally RAC forma una potent parella amb Àlex Romaní, copilot de Dani Solà, quan va guanyar el Mundial Júnior. No, això és un experiment. Ara, aquí em toca un híbrid, no? Llavors, bueno, és entendre una mica com són aquestes tecnologies. Nosaltres fa 2 anys vam ser els campions de la Copa FIA d'Elèctrics i et deixa veure cap a on te va l'indústria una mica. Evidentment, això, cada marca que hi ha aquí té algun cotxe d'aquests que jo dic raro, no? Que té aquí. Bueno, jo trobo que està bé, jo he estat amb aquest Peugeot que mana més ell que jo, no? A la pantalla em va donant instruccions, bueno, està bé, potser és el futur de l'automobilisme. Només ens falta que quan surt allà a la pantalla que límit a 90 ja s'hi posi, llavors ja estalviarem les multes i tot. És hora de participar en els concursos de Dalt i Gas. Els amics de Passats de Canto vos regalen un DVD amb grans resums del món de l'automobilisme. Els primers afortunats ja han guanyat la seva recompensa. Si voleu seguir el seu camí, entreu i feu-vos seguidors de la pàgina de Facebook de Dalt i Gas, on trobareu totes les novetats i les millors imatges del programa. Cada vegada en sou més els que vos sumeu en el projecte i volem agrair la vostra fidelitat. Molta sort a tots! La
jove promesa madura de manera imparable i ha deixat de ser la revelació per transformar-se en sòlida alternativa per dominar el Nacional de Muntanya. La pujada a Santo Emiliano ens deixa Toni Alarcón com el gran enemic de Javier Villa en la lluita pel ceptre de les altures. L'asturià corria territori conegut i va fer bon aquest avantatge per al pilot mallorquí, que no trenca el seu idil·li amb el podi d'una competició en què, recordeu, debut enguany, es cursa distàncies i encara manté vives les esperances de fer-se amb el títol. Després del Fito, el campionat es traslladava només 70 quilòmetres, però canviava Astúries per Cantàbria, en el que era un nou exercici d'adaptació sense pausa per Toni i el seu Silvercar S2. Les característiques d'aquesta ascensió ja li eren un poc familiars gràcies a la prova anterior, però ja sap que el clima del nord, tot i que la pluja no comparegui, crea una atmosfera especial. La subida era como el Fito. Estaba húmeda, había trozos húmedos, trozos secos. Y bueno, como en Asturias hay mucha vegetación, había curvas que estaban muy tapadas, muy húmedas. Y eso lo hacía más difícil, porque llegabas a sitios que estaban muy secos, te tirabas con confianza. Y después llegabas a la mojada y bueno, el coche deslizaba bastante. Cada revolta era una incògnita i cada zona de Santo Emiliano una mona de l'aire per endevinar com es trobaria la carretera, de natura impossible de preveure, i que per complicar encara més la situació necessitaria una visita de la màquina d'asfaltatge. La primera part de la subida era quasi... Havien 4 o 5 curves a fondo, de quinta, i nada, con baches justo en medio de la curva. Que tirabas en quinta, el coche saltaba y después entrabas a la curva. Y esa parte era difícil. Amb aquest panorama no apte per a pilots amb reserves d'espitjar al màxim, Toni Alarcón afrontava els primers entrenaments del dissabte, una presa de contacte per memoritzar l'ascensió i cercar els límits de la seva bala blava. Y empezamos difícil, pero bueno, fue bien los entrenos, hicimos sextos en los entrenos y nada, mejorando cada vez más. Després d'aquesta sessió, Javier Villa, ídol de la zona i màxim candidat a guanyar amb mà de ferro no només aquesta pujada, sinó tot el campionat, superen 6 segons Toni, però la tranquil·litat i la paciència són la nota predominant en el cap del mallorquí i del seu equip. A la primera passada oficial, Toni és segon i rebaixa el seu temps en 5 segons, fins als 2 minuts i 22 segons, a només 3 de Villa. Alarcón marcava territori i recordava el seu rival que no podia badar, que el San Emiliano d'enguany seria ben diferent al de 2012, quan es va passejar i va rebaixar el rècord de la prova. El duel es repetia cada una de les ascensions més complicades el diumenge per mor de la pluja caiguda al vespre. El mallorquí va obligar Villa a volar fins als 2 de 9 per no veure amenaçat el triomf. El balanç, però, és difícilment millorable per Toni. 9 podi a la butxaca. Después en las oficiales mejoramos un poco, hicimos segundo en todas las mangas, detrás de Javi Villa, que bueno, en esa subida lo que contaba es haber hecho la subida otros años y como él ya la había hecho 4 años, pues tenía un poco de ventaja sobre nosotros. Y bueno, pero fue bien, pudimos hacer segundos a poca distancia de él y nada, a ver si lo podemos pillar en las próximas. A la categoria en què no té rival és a la de pilot júnior, que va tornar a guanyar San Emiliano. A la classificació general del Nacional de Muntanya, Alarcón es manté segon, però només a 14 punts de Javier Villa. Al principi de curs, quan apenas havia rebut el bateig de les batalles a les altures al Puigmajor, pocs haguessin apostat per aquesta situació en aquestes alçades de temporada. Però ara, l'estrella emergent de l'automobilisme balear no renuncia a res. Sí, ara quedan, en teoria, 3 proves, però no se sabe si serà una o sea que a lo mejor 2. Y ahora lo que tenemos que hacer es que puntuar en todas, acabar y acabar delante de él. Lo único que él no puede fallar en ninguna. La batalla continua i l'advertència de Toni Alarcón és ben clara. En el moment en què Javier Villa dubti, el seu perseguidor no ho farà, perquè Toni Alarcón manté la màxima ambició en una temporada que ja és memorable. Hola!
Sport Racing School en el circuito Mallorca Ren Arena. Conduzca un Fórmula BMW. Pilote o copilote un KTM Expo. Curso de conducción deportiva y perfeccionamiento al volante. Eventos para grupos y empresas. Aprenda a manejar un car de la mano de los mejores. All Sports Racing School es distribuidor oficial de Swiss Hadless. I'm gonna love you like nobody's loved you. Come rain or come shine. High as a mountain and deep as a river. Come rain or come shine. Quality Center, concesionario oficial Land Rover en Baleares. Yermar, centro de reciclaje del automóvil, mecánica y chapa. Ahorro de hasta un 70% en su pieza seminueva. Servicio de grúa gratuito. Tramitación de bajas. Valoramos su vehículo. Instalaciones del Ren Arena le permiten organizar una carrera de cars entre amigos en un circuito de referencia. Si posee un kart, ruede cuanto quiera durante un día en el circuito por 39 euros o beneficiese del bono mensual de solo 120 euros. L'estela que deixen en el seu pas ja vos atorga una pista del cas a punt de començar. És temps per fer unes voltes amb els aspirants a monarques de la terra, que ni en ple estiu descansen per poder mollar adrenalina sobre la catifa vermella. Autocross i carcross es citen al circuit eivissenc de Sa Coma, un indret impecable per practicar aquesta atractiva modalitat que té un bon accent Pitius. Cada volta pues, anem tirant un poc per amunt. Per això ara hem aconseguit tenir circuit permanent per poder venir a fer algú d'entrenaments i així també pues, poder aprendre un poc més i disfrutar un poc més de circuit i de l'autocross que ens agrada. La pista realment és un luxe, supera el quilòmetre de longitud i compleix de manera clara els 15 metres d'ample exigibles per ser homologada. Com qualsevol pista d'aquesta especialitat, la superfície és camaleònica, tot i que l'únic element sigui la terra. Això és un factor que dificulta el pilotatge, fins i tot per un dels arquitectes del circuit de Sa Coma. Bueno, és un circuit que ja el coneixem perquè l'hem fet naltros, o sigui, duim ja dos anys i pico corregant amb ell, i ja molt coneixem, però bueno, sempre com són circuits de terra canvien, depèn dels dies, si està més eixut, més remull, més sec, més ramput, més desfet o menys. Jo no havia corregut aquí i la veritat és un trot molt a gust, una traçada molt polida, però jo està molt bé aquest circuit. Avui el dia és ben assolejat i l'humitat baixa, el que ens deixa un escenari sa com poder entrenar i millorar el pilotatge. Més que accelerar al màxim, aquí també es tracta de ser ràpid en el pas pel revolt i derrapar amb força, però sense perdre la tracció per afrontar la següent secció del circuit. Força i tècnica s'han de conjugar a la perfecció al temps que es detecten els talons d'Aquiles de la muntura. M'he trobat bé, tenia un parell de punts flacs en el cotxe, que és un cotxe nou,
i hi ha que fer-lo, hi ha que posar-lo a punt i bueno, a través de, també d'algun amic que m'ha dat alguna idea, veient-lo de fora i les sensacions que he tingut, hem fet algun reglatge i hem millorat bastant. Sobretot de direcció i de més, sí, millor. Abans que el setembre reprengui el curs d'autocross i carcross, és temps de fer els deures d'estiu i sobretot aprendre a adaptar-se a les peculiaritats d'aquesta competició. Les sensacions són cada dia millors perquè jo fa molt poquet que competeixo amb aquesta modalitat i el circuit a mi m'agrada molt, és un circuit molt ràpid, té una part molt ràpida i una altra part tècnica i la veritat és que està molt bé. Ara podem començar a rodar amb els entrenos, cosa que no havíem pogut fer fins ara, i la veritat és que esperam que tot això pugui anar endavant cada vegada més. Una afició que ha d'estar ben atenta tant al nostre programa com al web de la Federació Balear d'Automobilisme per saber quan serà la propera cita del Campionat Balear d'Autocross, prevista pel setembre, quan es produirà el retorn de les grans batalles de la Terra. Arriba el moment de demostrar la vostra saviesa envers del planeta motor amb la pregunta d'Ali Gas. Vàrem arrencar una nova qüestió la setmana passada i molts ja heu trobat la resposta correcta. Tranquils, que encara hi sou a temps de guanyar un curs de conducció AIP per dominar el volant com ningú. Però abans, toca respondre la següent qüestió. A quin circuit va aconseguir Luis Salom el seu primer podi al Mundial de Motociclisme? Losail, Assen o Montmeló? Si ja teniu la resposta en el cap, visiteu ràpidament el nostre web www.daligasivetrastv.com i deixeu les vostres dades. Molta sort a tots! Mostren un aspecte imponent que sol cridar l'atenció quan marxen pels carrers, però ara volen establir-se com una alternativa atractiva pels que vulguin gaudir de les curses. Els quads, que conjuguen la llibertat de sentir el vent a la cara com si fossin motos, però que volen damunt quatre rodes, ja han aconseguit el seu espai a la Terra gràcies als quad cross, però volen anar més enllà. Cerquen que també, amb ells, l'asfalt dicti sentència. El objetivo de hoy es una concentración para entrenamientos libres y cronometrados para promocionar un poquito más el tema del mundo del quad y nada, poner en marcha, como antes he dicho, el tema de la competición de superquad y quadcross en Baleares. Aquesta trobada al Ren Arena permet intercanviar opinions amb col·legues d'una modalitat que requereix un estil diferent a tot el que heu vist fins ara. Demà una bèstia d'aquestes característiques en què el pilot i les seves mans adopten una posició singular exigeix jugar amb factors com el repartiment de pesos. La conducción de un quad en asfalto es un poco más arriesgada porque las curvas, como que agarran más, pues tienen tendencia a volcar y tienes que hacer el contrapeso, que es inclinándote para la parte de la curva lo máximo posible. Después ya va variando según el tipo de conducción que tengas, si entras derrapando, si entras un poco más pasado, como... Esto va variando, después tienes las frenadas son un poco más fuertes y nada, suele ser divertido. Diversió amb riscos sempre controlats i que embogeix els que cerquin emoció, velocitat i maniobres impossibles. Als superquats, tothom és benvingut. No és qüestió de gènere, sinó de valentia. Hay que tirarse a saco. A saco te tienes que colgar, intentar derrapar mucho. Sí, como he dicho, temerario. Que permite hacer más fallos, cansa menos y se puede derrapar con el quad, que es mucho más divertido. Però com tota especialitat, no és el mateix el vehicle de sèrie que circula pel carrer que el que vol sentir l'aroma de la competició. També hi ha variacions respecte als quad cross. Rebajarlo, que quede más o menos a unos 8 centímetros del suelo. Ponemos para rebajarlo unos amortiguadores más cortos. Y mucho más duros. Luego cambiamos los neumáticos para asfalto. Un quad per estem en la competició, perquè sigui més segur, seria per començar quan un trapecio en plan per estabilitat de direcció. Llavors ja seria més competició
pillar, ja sigui més clar, ja un motor, i no em va recibir jo d'hora un pas per curva, per més tracció. Trapecis, tipus de pneumàtics, estil de traçada, seguretat en el pas pel Revolt i més conceptes eclipsaren les converses entre aquests quacadictes que amb aquests entrenaments al Ren Arena fan una petita passa més en el decidit camí cap a la institucionalització del seu esport. El 2013 es que estamos luchando para conseguir un campeonato de Baleares. Posiblemente para el año que viene tengamos un campeonato con 5 carreras. Acoplado al mundo de la moto de carretera y nada, estamos luchando para conseguir abrir el Baleares Quad Club y poner en funcionamiento todo el tema de competición. Esperem que la gestació del Quad Balear arribi a bon port. Serà el senyal de que Dalt i Gas donaran la benvinguda a un nou membre de la família automobilística balear. I ara és el moment de programar el GPS per saber quins són els esdeveniments que els parroquians del motor no vos heu de perdre. I la primera no pot ser més immediata, la pujada al Castell de Son Mas. Després dels entrenaments d'avui matí, avui a partir de les 4:30 teniu una cita amb Andratx per veure les dues mànegues de carrera d'una ascensió que promet fortes emocions per decidir qui és l'amo del castell. No haureu de córrer tant per a la següent proposta que vos faim, però sí fer una becadeta per no quedar dormits. El Ren Arena es disputa la primera cursa nocturna de la temporada a les diferents modalitats de mini velocitat, una oportunitat única per comprovar com els pilots s'adapten a la manca de visibilitat. En només dues setmanes arranca el duel entre els ballarins del volant amb la primera Copa Balear d'Eslàlom, que s'estrenarà a l'Eslàlom Dalt i Gas Costa de Calvià. Dia 20 de juliol, a la rotonda del Molí de Santa Ponça, vos esperen els millors pilots desafiant la seva habilitat, exhibicions de drift, curses de karts, premis i moltes sorpreses més. I abans de tancar paradeta, ens aixecam per retre homenatge a Leroy, perquè Sebastián Loeb ha escrit una pàgina daurada més en el seu palmarès inclassificable. El pilot francès debutava la mítica pujada de Pikes Peak i no només ha guanyat, sinó que ha destrossat el rècord de l'ascensió de Colorado amb un crono de 8 minuts i 13 segons, pilotant el majestuós Peugeot 208T16. Amb l'ascens màgic de Loeb, veu la bandera quadres aquesta edició de Dalt i Gas. Però tranquils, el semàfor es tornarà a pagar la propera setmana amb els millors reportatges pels enamorats de la velocitat i la benzina. Fins aleshores, ens trobareu al nostre web www.daligasivetrestv.com, també als nostres perfils de Facebook i Twitter. Ja ho sabeu, gaudiu de la vida i Dalt i Gas!